Herba Negra m'ajuda a entendre el meu cos, a través del qual escric els versos, i m'ajuda a crear espais a la vegada que visc en ells. Jo vull que Herba Negra sigui la veu de totes. És a dir, he intentat que hi hagi aquestes petites històries quotidianes que són les que em formen a mi com a persona i que m'inspiren per escriure. És a dir, la vida d'aquelles persones que ningú pensa en elles, jo sí que hi penso i escric per mort d'elles. Hi ha alguns poemes dedicats a persones concretes i n'hi podria haver moltíssims més. Les persones que tenen un poema dedicat és perquè realment han deixat en mi una petjada important. Hi ha des de personatges molt importants com la Billie Holiday, com en Beba Valdés, o personatges, en certa manera, anònims, en noms com Catalina, que hi ha moltes Catalines a Mallorca, però a Catalina ella sap per què li he dedicat. És a dir, jo crec que tot plegat són persones que m'han marcat i que, en certa manera, m'han ajudat a produir. És a dir, jo sempre dic que tot ho dec a l'altra gent. És a dir, jo escric per mort de les coses que li passen a l'altra gent, i a mi també, però aquestes persones m'han ajudat a escriure i per això crec que mereixen una dedicatòria. És un procés etern que encara no ha acabat, és a dir, cada vegada que llegeixo un poema el canvio, és a dir, Herba Negra no acaba mai, és com tot allò que faig, és una cosa en permanent construcció, és a dir, jo no crec en la inspiració aquesta en cap il·luminació divina, sinó que crec en la feina, i tot allò que faig és fruit de la meva feina. Per tant, com que estic sempre fent feina, les coses se refan, sempre. Fa 8 anys o 9 que vaig començar a escriure els primers poemes que hi apareixen i estan en creació permanent. Jo crec que és una relació permanent i constant, és a dir, tot allò que faig, i crec que tot allò que fa tothom, està sempre connectat entre si, és a dir, no té sentit la meva música sense la meva poesia, sense l'educació, sense tot plegat, és una amalgama de coses per les quals lluit i estan interrelacionades. És a dir, jo canto a favor de l'educació, faig escola a favor de la música, faig escola a favor de la poesia, faig poesia a favor de l'educació, és a dir, tot plegat és una interrelació que s'alimenta una cosa de l'altra. Jo no crec en les etiquetes, és a dir, a mi no m'agrada que m'anomenin ni feminista, ni femenina, ni tan sols dona. Jo sempre dic que sóc un cyborg. És a dir, crec que el primer que hem de fer per superar segons quin tipus de prejudicis és eliminar aquestes etiquetes. Per tant, comencem des d'aquí, fora etiquetes, i a part d'això jo crec que la lluita feminista va molt més enllà de si les dones publiquen o deixen de publicar. És a dir, fa 2 dies que hi ha hagut una dona morta o 3 dies que hi ha hagut una dona morta a mans del seu home. És a dir, la violència de gènere és una cosa constant i això no ha desaparegut, tot i que les dones poetes puguin continuar publicant. És a dir, la lluita a favor dels drets de la dona és una cosa universal, de moment i lamentablement. Per tant, estic a favor. Ara bé, escriure com a dona, o escriure per a les dones, o escriure amb les dones, sí, però repeteix que aquest tipus d'etiquetes em patinen molt, pas. No, la meva lluita, evidentment, és amb elles, però hi ha moltes coses més. La nit mostra les genyives, entre ginyes d'estel i una brusca suau, com sucre malt sobre les parpelles. M'he desvetllat somiant que avançava en línia contínua, que em tirava de cap al mar i t'avidava, en la imperiosa necessitat de cometre infraccions. M'he rebassat de viu en viu el cor i te l'he deixat sobre l'asfalt, amb els ulls, el fetge i el sexe sagnant colors, pous de faleres i una lluna de metall, diluvi. Cúmuls de fosc entre els dits, he pensat que l'alegria era l'autopista, sota el ruixat abismal, a ritme de pas de vianants, amb plaers mai vits dins la boca, i el cervell que oblida l'esma quan incorre en el pecat, en la imprudència, que m'estira a fer matèria, feta l'ofrena dels òrgans vitals, i travessar murs de gebre fins a arribar al matí, i recompondre'm les avideses, cada una al seu lloc. Tornar a esperar a fer-me pluja,
per romandre en la teva albada i fer un poc meus els teus rudiments, la teva herba negra.